Hola, molt benvinguts en aquesta segona edició del Pica Lletres aquí al canal Terrassa Vallès. Comencem ronda i ho fem amb dos instituts, amb una escola i amb un institut. Per un costat tenim l'Institut Egara, que el representen l'Andrea, la Judit i la Pilar. I per una altra banda tenim l'escola El Cim, grup A, i el representen l'Adrià, l'Àlex i el Miquel. Fem un aplaudiment, si us plau. Us explico ràpidament la dinàmica, tot i que molt em temo que ja la sabeu, però us l'explico. Sabeu que són 5 nivells, 5 proves, cada prova va increixent la dificultat, nivell 1 fàcil, nivell 5 més difícil, i a partir de l'intersecció entre segon nivell i tercer, tercer, quart i quart i cinquè, 3 proves diferents que no tenen res a veure amb el lletrejar. El que farem és això, anar barrejant els nivells amb 3 proves diferents que anirem explicant en el decurs del programa. A més, també, i abans de començar, explicar-vos que us recordem una temporada més, el Pica Lletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans, que el 2013 ha commemorat el centenari de la publicació de les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans. Per això comptem amb la seva imatge aquí al plató contínuament i amb un premi molt especial que s'emportarà un dels centres participants. I ara que parlem de premis, també explicar-vos alguns dels premis que tindrem al final de tota aquesta edició del Pica Lletres, que tindran a veure amb això que tenim aquí al davant. Per un costat, l'empresa Positivo, que ens regalarà una dessuadora perquè tots els finalistes, en aquest cas les 6 persones finalistes, tinguin aquest premi. També l'empresa APR ens regalarà uns auriculars perquè tots els finalistes tinguin aquest premi, i els 3 guanyadors, a més també per l'empresa APR, tindran un MP3. Doncs, si us sembla, comencem i ho fem amb el primer nivell. Recordem, primer nivell, 10 punts, màxim 5 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem per l'Andrea. Paraula, dany. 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 D-A-N-A. Incorrecte. Has dit ny i en català aquesta lletra no existeix. Hauries d'haver dit N-Y. N-Y. Anem cap a l'altra banda. M'he quitat la pelota, no? Paraula, banc. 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 B-A-N-C. Correcte. Ens anem cap a la Judit. Àcid. Àcid. A amb accent, C-I-D. Anem cap a la nostra esquerra. Tenim la paraula placa. Placa. P-L-A-C-A. Incorrecte. Has dit 2 vegades la lletra P i aquesta paraula només en porta una. Recorda que no pots dir 2 vegades ni fer correccions durant l'emissió de la paraula. Val? No. Ens anem cap a la banda esquerra, ens anem cap a l'Institut Egara, amb la paraula previ. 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 P-R-E-V-I. Última paraula d'aquest nivell. Vital. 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 V-I-T-A-L. Doncs, primer nivell superat. Primer nivell que ja veieu que és molt fàcil, ningú s'ha equivocat. Ara que ja comencem a posar una mica de dificultat, el que farem és repartir els comodins, i el que farem és donarem un comodí una vida, donarem un comodí una vida, i donarem un comodí una vida. I aquí també farem el mateix. Donarem un comodí una vida, donarem un comodí una vida, i donarem un comodí una vida. Em diuen, em comenten des de control, clar, si fallo meu això, que ja hi ha 2 concursants que van de repartir els comodins i ja els havien perdut. Aquests 2 concursants eren, per un costat, l'Andrea, que ha dit la enya, val? Si em poses aquí, gràcies, Andrea, i per un altre costat, l'Àlex, que també ha dit 2 P's i no les podia dir. Per tant, ja tenim aquí els comodins. Recordeu, Andrea i Àlex, que ara només us queda una vida. Sí? D'acord? Continuem i ho fem amb el nivell 2. Nivell 2, 20 punts, màxim 8 lletres, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons. Comencem i ho fem per l'Andrea. Paraula, gripau. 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 G-R-I-P-A-U. Correcte. Adrià. Ok. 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 H-O-K-E-Y. Incorrecte.
Has dit K-E, i aquesta paraula s'escriu amb Q-U-E. Q-U-E. Deixem aquí el comodín. Recorda, Adrià, que només et queda una vida. Sí? Continuem. Anem cap a la banda dreta. Paraula, Judit. Inútil. Inútil. I-N, U amb accent obert, T. Incorrecte. Aquesta U sí que porta accent, però com totes les U's que porten accent, en català aquest accent és tancat. Accent tancat, Judit? Sí. Sí? Anem cap a l'altra banda. Ja has deixat, veig, el comodín. Perfecte, saps que et queda només una vida. I ara anem cap a l'Àlex. Paraula. Asturià. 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 A-S-T-U-R-I amb accent. Correcte, molt bé. Ens anem cap a la Pilar. Paraula mèdica. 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 M, E amb accent obert, D, I, C, A. Correcte, molt bé. Última paraula d'aquest segon nivell. Miquel, auditori. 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 A, U, amb dièresi, D, I, A, no. Incorrecte, aquesta U no porta cap dièresi. Doncs, com que no porta cap dièresis, el que hauràs de fer és deixar la teva vida, el teu comodí aquí, aquesta pilota de tennis, fantàstic. I ara el que farem serà un petit impàs entre el que és les proves de lletrejar, perquè anem a fer la prova de l'embarbussament. Embarbussament, recordeu que és una prova que està premiada amb 25 punts i que no hi ha rebot. Jo us repartiré l'embarbussament a cadascun dels equips, que haureu de decidir en primer lloc qui de les tres, qui dels tres llegeix l'embarbussament i no us podreu embarbussar. D'acord? Doncs, si us sembla, jo ara us repartiré el vostre embarbussament, un momentet, el vostre embarbussament, un momentet, jo us donaré la pista, comencem per aquella banda, i si us sembla, comencem, podem decidir, llegim l'embarbussament i decidim qui serà de les tres la que el llegirà. Sí? Sí? Ho teniu decidit? Quina de les tres llegirà? Sí? Sí? Doncs quan vulguis. El nen nounat que a la nit va net és el meu net i no és nanet. Anem a comprovar. És correcte, sí? Doncs deixem aquí, recordeu que teniu 25 punts, moltes gràcies. Un aplaudiment, si us plau, pel que acaba de fer la Pilar. I ara ens anem cap a l'altra banda, ens anem cap a l'escola al cim, i agafeu l'embarbussament, el targetó, decidiu qui dels tres llegirà. Sí, Miquel, ho faràs tu? Doncs, escolta, quan vulguis. Qui roba una roba de roba, no roba la roba que roba la roba. Comprovem aviam què passa. És correcte, un aplaudiment també pel Miquel. El deixem aquí, sisplau. Molt bé, 25 punts per un equip, 25 punts per un altre, i si us sembla, avancem i ho fem amb el tercer nivell. Doncs tercer nivell, 30 punts per paraula lletrejada, màxim 10 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem i comencem per l'Andrea. Paraula, Andrea, que ve ara ja de seguit, és nostàlgia. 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 N-O-S-T-A-L-G-I-A. Incorrecte. Aquesta paraula és esdrúixola i, per tant, s'accentua. T'havies descuidat l'accent, Andrea. No passa res, però com que no tenies comodín, estàs eliminada, de moment. Seus aquí a la cadira aquesta, que així sabrem que estàs eliminada. Un aplaudiment per l'Andrea, sisplau. Amb la col·laboració de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Apiar. Positivo. Organitzem un gran ventall d'activitats extraescolars a la teva escola. Organitzem tota mena de sortides al medi natural. Excursions, esquiades, colònies... Organitzem sessions formatives per a docents i famílies.
organitza. Més de 20 anys d'experiència en l'àmbit educatiu, recreatiu, esportiu i cultural. Molt bé, ens anem cap a la banda esquerra. Doncs aquí tenim la següent paraula, Adrià. Existència. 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 E, X, E. Incorrecte. En aquesta paraula, després de la X, hi va una I. S'ha equivocat una E per una I. Dius, estan molt a prop les dues vocals, oi? Doncs li fem un aplaudiment perquè també seurà a la cadira. Ell ja havia perdut la seva vida, el seu comodín. I continuem, anem cap a aquesta banda, anem cap a l'Institut Egara. Paraula, fabuloses. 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 F-A-B-U-L-O-S-E-S. Correcte, molt bé. Ens anem cap a l'Àlex. Paraula, carbonera. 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 C-A-R-B-O-N-E-R-A. Correcte, molt bé, Àlex. Anem a la Pilar. Pilar, la teva paraula és obligatori. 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 O, B alta, I, G, A. Incorrecte, t'has menjat una lletra. Entre la B alta i la I hi va una L. Doncs això, t'havies descuidat la L, molt important, obligatori, sí? Ja no tens cap vida, Pilar, recorda't, penso que ningú té vides, per tant estem jugant sense vides, sense comodins. Continuem, anem cap a aquesta banda. Paraula, Miquel, imbatible, imbatible. Imbatible, I-N-B-E. Incorrecte, has dit N-B-E i aquesta paraula s'escriu amb M-B-alta. Doncs anem ara al barbarisme intrus. Recordeu, aquesta prova també 25 punts, una prova en la que els nostres concursants tenen dos pulsadors, vosaltres aquí el teniu i tu, Àlex, el tens aquí al davant. Aviam qui dels dos el prem més aviat, perquè el que ens interessa és, jo diré tres paraules, de les quals una és un barbarisme, les altres dues són correctes, i en el moment en què identifiqueu el barbarisme, cliqueu i l'anomeneu, sí? Us sembla perquè comencem, recordeu que hi ha opció de rebot, eh? Si s'equivoca un equip, l'altre equip tindrà l'opció de rebot, d'acord? Paraules del primer barbarisme intrus. Quan acabi de dir la tercera paraula ja podeu premer, sí? Tunelada, nyonya, zombi. L'Àlex ha premut el pulsador, digues. Nyonya. Nyonya. Comprovem aviam què passa. Anem al rebot, ens anem a la Pilar i la Judit. Les opcions, recordeu-les, són tunelada, nyonya, zombi. Nyonya ja està dita. Som-hi? Se us acaba el temps, se us acaba el temps. Tunelada o zombi? Zombi. Zombi? Zombi diuen? Doncs anem a comprovar-ho. Incorrecte. En aquest cas, el barbarisme era l'opció A, tonelada, perquè en català, de la unitat de pes equivalent a 1.000 quilos, no en diem tonelada, en diem tona. Tona, eh? La paraula correcta en català era tona, no era tonelada, sí? De totes maneres, no passa res. Recordeu que, que això no descompta punts, en tot cas no sumem, eh? Ens n'anem a una segona tongada de paraules, recordeu? Deixeu-me un moment que li haig de treure el llum al pulsador de l'Àlex. Vale, doncs ja el tenim. I ara sí que anem a les tres properes paraules, recordeu, de les quals una serà un barbarisme intrus. Paraules. Conservar, quebrar, retribuir. Tres paraules que són... Acaben d'encendre el... Anava a repetir-ho, però no ha calgut. Quebrar. Resposta? Quebrar. Quebrar. Anem a comprovar-ho, veiem què passa. És correcte. Correcte. En català, de l'acció de dividir en dues o més parts una cosa, en diem trencar o rompre, però no quebrar. Molt bé, Pilar i Judit. Ha estat molt ràpida aquesta premuda del vostre pulsador, que jo ja estic intentant eliminar.
I Àlex, una miqueta més de pressa. I el que farem ara és fer, fins aquest moment, un recompte de punts. Aviam com anem. Recompte de punts, si us plau. El grup A de l'Institut Égara de Terrassa ha aconseguit sumar 140 punts. Déu-n'hi-do, un aplaudiment, 140 punts. Molt bé. I el grup A de l'escola El Cim de Terrassa ha aconseguit sumar-ne 95. 95, un aplaudiment també. Molt bé, arribats a aquest punt, avancem i ho fem amb el nivell 4. Nivell 4, ja sabeu, 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim 12 lletres, verbs amb infinitiu, també formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, una miqueta de tot. Val? I recordeu que ara és el moment, si la paraula no la teniu ben clara, de demanar ajuda. A partir d'ara, nivell 4, nivell 5, podeu demanar-me ajuda. Sí? Comencem, i tu, Judit, recorda que ara venen dues paraules per tu, d'acord? La primera, escalfallits. Escalfallits. E-S-C-A-L-F-A-L-L-I-T. S. És correcte aquesta S que et descuidaves? Molt bé. Ens anem cap a l'altra banda. Àlex, primera paraula per tu. Institutriu. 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 I-N-S-T-I-T-U-T-R-I-U. És correcte, Àlex. Tornem a l'Institut Égara. Paraula per tu, Judit. Val, doncs el que farem és saltar un torn, anirem a la Pilar i després la tercera paraula vindrà cap a tu. Val? Ho farà la Pilar. La paraula, Pilar, per tu és escapçaríem. Escapçaríem. La definició? L'ajuda. Condicional. Nosaltres tallaríem o trauríem el cap o l'extrem superior d'alguna cosa. Escapçaríem. Escapçaríem. E-S-C-A-P, C trencada, A-R-I-E-M. Incorrecte. Aquesta I porta un accent que t'has deixat. Molt bé, anaves molt bé, però aquesta I et faltava l'accent. Anem cap a l'Àlex. Estàs eliminada? Sí, perquè la teva vida ja l'havies perdut i seus a la cadira. Ens queden a la Judit, ens queden a l'Àlex. Fem-li, si us plau, un aplaudiment a la Pilar. Sí. I aquí ens ha quedat això, ens ha quedat un duel molt emocionant entre la Judit, que defensa els interessos de l'Institut Égara, i l'Àlex està defensant els interessos de l'Escola El Cim. Aplaudiu un altre cop, vinga. Doncs vinga, ens n'anem cap a l'Àlex ara. La paraula és sustentació. Àlex, sustentació. Sustentació. S-O-S-T-E-N. Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula no és una O, és una U. És una U. Sustentació va amb U, la primera vocal. Eh? Àlex, si us plau. A la cadira, aplaudim a l'Àlex també, que ha estat aquí aguantant fins al final. I ens anem, seguim cap a la Judit. Paraula. Llampugarà. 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 Doble L-A-M-P-U-G-A-R-A. Llamp. Sí, no? Fins aquí? Sí. Doncs comprovem aviam què ha passat. Incorrecte. Aquesta paraula, en futur, porta accent a la darrera A. T'has deixat l'accent, eh? Llampugarà, accent a la A, accent obert. Sempre l'accent a la A és obert, sí? Un aplaudiment també per ella, que s'asseu. I com que hem arribat al nivell 4, però no tenim ni un concursant a aquesta banda, ni un concursant a aquesta banda, el que haurem de fer és acabar el programa en aquest precís moment, perquè no podem continuar fent més proves perquè no tenim més participants. En tot cas, el que farem, això sí, és un recompte de punts, recompte de punts que fem ara mateix. Podeu entrar, si us plau, a la taula, perquè anem a escoltar fins a quin punt heu arribat en aquest programa. Tu també, Miquel, t'aixeques. I ara farem el, recordeu, resultat final, acumulació d'un equip i d'un altre de cara al rànquing final de totes les
els instituts que hi participaran i les escoles que hi participaran amb tota aquesta fornada, amb aquest picalletes d'aquí de Canal Terrassa Vallès. Anem a fer el recompte. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Institut Ègara de Terrassa ha aconseguit sumar 180 punts. Un aplaudiment, no? I el grup A de l'Escola El Cim de Terrassa ha aconseguit sumar-ne 135. Un aplaudiment també per l'Escola El Cim. I fins aquí, doncs molt bé, agrair-vos això sí a tots els professors de l'escola, de l'Institut Ègara, i també a l'Escola El Cim, als professors i a tots els que heu acompanyat, la vostra assistència aquí. I per acabar, el que farem és dir-vos el pica-rànquing, que bé, ja sabeu que el pica-rànquing no deixa de ser tota la classificació general de tots els instituts que passen per aquest espai. Som-hi amb el pica-rànquing. Doncs en ser el primer programa, el pica-rànquing el formen únicament aquests dos centres. D'una banda, en segona posició, tenim el grup A de l'Escola El Cim de Terrassa, amb 135 punts, i de l'altra, en primera posició, el grup A de l'Institut Ègara de Terrassa, també amb 180 punts. De moment ja en tenim dos. Un aplaudiment per ells. Vinga. Doncs molt bé. Escolta, Adrià, Àlex, Miquel, Andrea, Judit, Pilar, moltes gràcies. Excel·lent la vostra participació. A tots vosaltres, encoratjar-vos a que continueu lletrejant el nostre idioma, el català, i bé, ens veurem en una altra propera ocasió. Que vagi bé. Gràcies per haver vingut. Adéu.